Salvete, col·legae. El curs passat, amb el confinament, va tocar improvisar, uns ludis aguntini molt lluny del que estem acostumats. Enguany, amb les circumstàncies en què ens trobem, més que improvisar hem decidit reinventar els ludi, els tallers, per tal de continuar un any més amb el nostre compromís amb la cultura clàssica. El problema és que els tallers no es poden fer de manera presencial. Sabeu que són molt manipulatius, sabeu que la proximitat entre professorat i alumnat és molt gran, que els espais de vegades són reduïts, que es necessiten molts monitors i que molts no podeu vindre a Sagunt. D'aquesta manera, amb els ludi virtuals que proposem a continuació, podem portar una miqueta dels tallers i de lo que és Sagunt a cada un dels centres i a cada un dels alumnes i dels companys, esperant que l'any que ve tornarem a omplir els carrers de Sagunt de vestits romans, de jocs, de llatí i de l'alegria i de les ganes de participar de la festa llatina que són els ludis saguntini. Moltes gràcies per la vostra faena. Així estem, continuem treballant i vos esperem en els ludi virtuals 2021. Moltes gràcies.